Hola, sóc el Ricard del restaurant Calget, d'aquí de la Cerdanya, del poble de Ger. Avui, un dia de neu i de fred que està fent, us vull presentar, el plat que farem avui serà un colomí que està criat aquí de la Cerdanya, amb el poble de Saga, pel Gerard, i utilitzarem els següents productes. Per fer aquest plat, aquests colomins en 2 coccions, el que farem servir són els colomins amb els pits, que ja els tenim ja nets. Per fer l'arròs cremós, el que utilitzarem serà un arròs bomba, que aguanti més la cocció, amb ceba de Figueres, que té un punt més dolcet, una mica d'all picat, mantega. En vez de fer servir el que és el parmesà, nosaltres fem servir el Roques Blanques, que és un formatge que fan aquí al Molí de Ger, i brou de gallina. Això serà per l'arròs cremós de tòfona. La tòfona la farem ratllada a últim moment perquè ens aguanti bé el perfum que desprèn. Per fer el confitat de les coixetes utilitzarem oli 04, la salsa teriyaki, que és una salsa japonesa que dona un punt dolcet, farigola llimonera, pera de taronja sense la part blanca perquè no doni un punt d'amargor i uns quants dents d'all. Després, per acabar el plat, hi afegirem una amanida de brots silvestres, la vinagreta, que són 3 parts d'oli i una de vinagre. Podeu fer servir oli de Mòdena, vinagre de Mòdena, perdó, o un vinagre de bota, en aquest cas és de bota, i la pera de Cerdanya, feta a dauets. Per fer el confitat utilitzarem l'oli, un oli suau, d'oliva. Afegirem 3 parts d'oli d'oliva i una part de salsa teriyaki. I afegirem la pela de la taronja, sense la part blanca. Ficarem de trossets petitets. Un parell de dents d'all tancats. Amb la mateixa pell es poden posar. L'important és que el confitat mai bulleixi. Sempre ha de ser un confitat lent, a uns 80 graus de temperatura. L'important és que no arrenqui mai el bull. Hem ficat els alls, hem ficat la pela de taronja, la salsa teriyaki i l'oli suau d'oliva i acabarem posant-li una mica de farigola llimonera. Està confitant una mica l'oli amb les seves herbes, amb el raspall amb la pela de taronja. Separem les coixetes. Les afegim tota la mescla i ara l'important és que estigui a foc baix durant 2 hores i mitja, 3 horetes, fins que quedi ben tovetes. Per l'altre cantó, ara anirem preparant ja el que és l'arròs cremós de tòfona i començarem a preparar el brou de gallina, que comenci a agafar temperatura per mullar l'arròs. Ja tenim la ceba picada, ceba de Figueres, aquesta dolceta, i afegirem una miqueta de mantega, perquè no es cremi la mantega, i afegirem una miqueta d'oli i per ajudar-la li ficarem una miqueta de sal. Ja tenim la ceba mig caiguda, agafarem una miqueta d'all picat, que agafi un punt de color, i començarem agafant l'arròs, l'arròs bomba sempre, que ens aguanti bé, i afegirem una miqueta perquè començar a nacarar-ho. Ja tenim l'arròs que ha agafat una mica de color os, ja tancat. Perfecte. Començarem a afegir el que serà el brou de gallina. Molt bé. Afegirem un punt de sal ja. Arròs que vagi absorbint la sal i anirem remenant. Marcarem un pit
per fer aquest plat. Ficarem una miqueta de sal. Una miqueta de pebre. Afegirem una miqueta d'oli. I la tòfona. Mentrestant el que farem és marcar els pits al colomí. Deixarem una mica el foc perquè la temperatura interior es l'agafi a la mateixa paella. Que vagi sellant per tot arreu. Ja tenim l'arròs cremós amb la nou de mantega que l'hem acabat d'afegir a l'últim moment. Ficar-li una mica de formatge. Aquest arròs cremós també ho podem fer servir. Li podem ficar ceps, al moment de ceps. El podem fer de parmesà, podem fer de qualsevol altre formatge, un formatge blau. Deixarem reservada aquí el paper de cuina, el pit que reposi una miqueta, que se senti bé. En retirarem per l'arròs cremós, que ja el tenim fet, i afegir-li a l'últim moment la tòfona ratllada al moment. Les coixetes ja les tenim confitades, ja han quedat tovetes. Agafaré una, la sacaré una miqueta i la marcaré una miqueta per fer el muntatge del plat. Agafi un color doradet maco. Anem a fer el muntatge del plat. Tenim l'arròs cremós. Farem un llit d'aquest arròs i afegirem a la tòfona perquè ens mantingui al 100% el perfum. Començarem a tallar el pit. Ja està perfecte, està tou. Fantàstic. Afegirem ara el pic senyant el colomí. Acabarem sobreposant una miqueta el pit, deixant que es vegi el punt senyant. Per acabar el plat i donar-li un punt de frescor, agafarem la vinagreta, 3 parts d'oli i una de vinagre com havíem dit al principi. Un puntet de sal, un puntet de pebre, lligarem una miqueta. Afegirem unes quantes herbes fresques. Uns quants daus de pera. De la mateixa cocció de les coixetes, hem ficat el foc amb un cassó a part, que ens ha deixat tot l'aroma, tot el gustet de les coixetes del confitar-les durant aquestes 3 hores. I agafarem i li posarem una miqueta per sobre. Per últim hi afegirem una miqueta de sal maldon i una miqueta de pebre en gra. Mogut al moment. I aquí tenim el plat. Espero que us hagi agradat, que vagi de gust.